Aleshores, què? No sento el dolor perquè he après a no sentir-lo. No pas perquè no hi sigui. Si agafen la mare al meu davant, la torturen, la violen, la lapiden, l'esquarteren, la maten de gana, l'enverinen, injecten malalties, la mutilen, l'empastillen, l'engavien, l'esclafen, l'arrosteixen, l'espellen viva, l'hormonen, la degollen, la ruixen amb insecticida, la trituren, la couen, la vexen, l'enganyen, la roben, la traeixen, l'obliguen a prostituir-se. I si la mare és siriana, tibetana, intocable, palestina, està tancada a la presó, o és drogadicta, o és una vaca endollada a una màquina, un porcell a qui mutilen la cua i li tallen els ullals, un sac de cargols esperant que els cuinin vius, un animal de laboratori, i es veu que té càncer, depressió, migranya, agorafòbia, hipertensió, fibromiàlgia, asma, dubtes, rancúnia, o por a fer-se vella, pànic a quedar-se sola, terror a casar-se amb el seu violador, o no té dret a opinar, o ha de beure aigua fastigosa, o treballar en una mina fastigosa, o viure en una barraca enmig de porqueria, o va néixer amb el cor defectuós, o només té un ronyó. S'està fent gran i perd el cap. És sorda. Cega. Té síndrome de Down o de Tourette. O tantes sofrences incurables. Com ara, haver perdut un fill en una guerra. O no tenir estudis. O haver nascut femella. O negre. O sahrauí. O si és la mare, l'Amazones. Tota l'Àfrica. És un riu contaminat. La pol·lució de Katmandú. La merda llançada als països més pobres. Les revoltes. Ciutats arrasades. Una immensa capital insalubre. Una raça menyspreada. Un planeta devastat. O és una dona que apareix en la gran desesperança i el fill nascut de la gran desesperança també és la mare. Aleshores, què? Que difícil que és sentir el dolor dels altres si amb prou feines em permeto el luxe de sentir el meu propi dolor.